Què tal? Com va això? Ja feia molt de temps que no pujava cap contingut al canal, ens sap molt de greu, però la vida no em dona per a més. I estem en el moment en el que s'acaba l'any, es comença l'any nou, i crec que és un moment perfecte per a fer balanç. La veritat és que encara que no he sigut molt actiu a este canal del paleontòleg, sí que estic molt content del que he pogut aconseguir al llarg d'enguany. I és que he passat d'estar aprofitant vídeos que ja tenia gravats o que vaig gravar durant la pandèmia i fer qualsevol edició i pujar-ho i au, he passat d'això al crear contingut ja pròpiament per al canal i és una cosa que és de celebrar. Per exemple, varen tindre el vídeo del making of del videoclip de Malparlat. És que... Què vas a fer? Vale. Mira, per favor. És que això és una joia. És que això... Què tens a dir? Serà bonico. Això serà bonico. Si és que al fons... és que al fons és bonico i això és preciós. Sí. Chica. Estoy entre 80 y 90, claro. Bueno, pero es que allí estaba todo más soy mayora. Qué guapa, chica. Des d'ací, mil gràcies, Tete. Mil gràcies, Alfons, per convidar-me a participar en el videoclip i per permetre'm donar forma a este making of. També vaig poder comptar amb molts valensubers i creadors de contingut per a l'especial de nit d'ànimes o Halloween i també va ser molt guai poder fer estos continguts. Així que tinc raons de sobra per a celebrar que enguany he aconseguit cosetes. I és per això que he volgut comptar amb amics, companys, creadors de contingut, per a donar la benvinguda a l'any nou, per a acomiadar-se de l'any que ara acaba, i sense més, vaig a donar pas als seus missatges i a veure què vos pareix. Hola a totes i a tots, com esteu? Mireu, jo he vingut a passar el cap d'any a una ciutat que diuen que tiene un color i és especial. Sí, me n'he vingut a Sevilla i estic visitant la plaça d'Espanya. I, que sorpresa, que com no, m'he trobat València. Tenim una representació de cadascuna de les províncies i vull ensenyar-vos una xicoteta perleta que segurament a més d'un no el sorprendrà. Mireu com s'escriuen els noms de les nostres ciutats i els nostres pobles. Que passeu un bon any 2022 i que ens porte moltes coses bones. Un besot. Adeu. Gràcies per convidar-me a aquest espai. I des d'ací, des d'en psicoteràpia, el que m'agradaria dir-vos és que encara que han sigut uns anys una mica estranys, per dir alguna cosa, sí que m'agradaria que mantinguérem els objectius, els propòsits de cada any. Perquè encara que poden convertir-se en malsons de febrer, ja ho veurem si passa, sí que eixa il·lusió, eixa energia, eixa motivació que ens aporten, bé ho valen. Així que el meu desig és que per aquest any 2022 aquests objectius, aquests propòsits, aquests somnis puguen ser realitat i que a més tots puguem veure-los i gaudir-los. Així que vos desitge un molt bon any 2022 i salutacions. Hola, sóc Alfons el Blu, cantant del grup Malparlat i creador de contingut a YouTube al canal Malparlat TV. Moltes gràcies, Paco, per convidar-me a participar en això. Saps que te vull moltíssim, germanet. I per altre costat, desitjar-vos lo millor per a este 2022. Que deixant darrere 2021, hem de dir que no ha estat tan mal, que sí que ha tingut moments roïns, molt roïns, i ser 2020, que pareix que no s'ha acabat, però que també ha tingut moments molt bons. No cal que vos diga res, ja ho sabeu millor que jo. Però este 2022 que està entrant és espectacular. I va a ser-ho, depèn de vosaltres, de nosaltres mateixos. Hem de ser lo més fort possibles per a que este 2022 vinga carregat de bona energia i positivisme. Així que no res, una abraçada ben forta per a tots, i per a tu també, Paco, i això, que ens veiem este 2022 més feliços que mai. Adeu. Hola, com esteu? Espero que bé. Soc Ricardo Ventura, d'Aprèn Valencià en línia, i vos envie els millors desitjos i molta salut per a l'any 2022. Adeu. Hola, cabretes, com esteu? Bueno, mira, vos dic una cosa, quines ganes de manar a la merda el 2021 i que vinga el 2022. Vos dic una cosa, que tingueu alegria, que tingueu salut, que és el més important, i no feu animalaes, en coneixement, que ja tenim prou en els hospitals saturats de totes aquestes merdes. Disfruteu molt, no vos atraganteu en el raïm, i mos veiem per les xarxes. Adeu! Hola bonicos, com esteu? Bé, vos volia desitjar molt bones festes, molt bon any nou,
que el 2022 siga millor que el 2021, que se complisquen els vostres propòsits i si no s'heu proposat res, pues a viure la vida, que és el que toca, i res, que este bicho malo se'n vaig allà d'una vegada per totes. Bueno, no se n'anirà, però per lo menos conviure de la millor manera possible amb eixa coseta. I res, espero que vos vagi superbé i vos maneu una abraçada enorme i un bes enorme. Adeu! Hola, soc Vicent de la meva Pau i res, dir-vos que bon Nadal, que feliç any nou, que espero que aquest any compliu molts somnis i que us ompliu molt de tendresa i dolçor. Adeu. ¡Feliz año! Espera, que 2021 s'acaba ja? Hola Paco, què tal? Feliç any. Gràcies per comptar amb mi per al vídeo. Volia acomiadar 2021 fent una xicoteta reflexió. 2021 ha sigut un any estrany, igual que 2020, ha sigut un poc la seqüela de 2020. Esperem que la trilogia de la pandèmia acabe en 2022 amb un final feliç, que s'acabe ja això, per favor. Però 2021 també ha tingut coses bones, com per exemple, t'he conegut a tu, que eres un tio superguai. 2022 va ser un bon any, molt millor que 2021, va ser un any de moltes sorpreses, va ser un any de que eixim de la pandèmia amb moltes estrenes de pel·lícules superinteressants, com Jurassic World Dominion. Així que res, un abraç molt gran per a tu, Paco, i per a tot el món que veig al vídeo. Feliç any 2022 i ens veiem per ahí. Adeu! Bones, Francesc, com estàs? Res, aprofito per entrar aquí per desitjar-vos a tots unes bones festes, una bona entrada d'any i res, que segur que serà molt gran, molt bo, molt positiu, amb moltíssima salut i felicitat. Així que res, una abraçada molt forta per tots i fins aviat. Buen día, soy Jorge Puello y desde Font, desde la Baixa Ribagorza, desde Aragón, quería desearos que paséis un buen Nadal, que el remate se pase bien y que tengáis un feliz 2022. Así es que hizo que penséis en lo que vosotros os fa felices, rodeatos de la gent vuestra, de la familia, de los amigos y sobre todo, no deixeu de treballar, chino chano, en los vuestros proyectos. Yo no deixaré de treballar en el mío, yo seguiré lluitant pel aragonès, sin reviar, así es que veiga muy bien el año. Avant! Hola, què tal, com esteu? Jo soc Cimer Valenciana i des de Terres Valencianes, concretament des de Benicarló, vos desitjo molt bon any 2022 perquè ho necessitem, amb molta força, més unides que mai i endavant amb tots els vostres desitjos i projectes, perquè a poc els podrem fer realitat, sobretot amb molta força i ben acompanyades. Ja sabeu on trobar-me i a banda de desitjar-vos un 2022 ple d'il·lusions i de mirada cap al futur endavant i amb força, també vos desitjo un any ple, com no, de videojocs. Gaudiu moltíssim i des d'aquí els meus millors desitjos. Estimats valencians, estimades valencianes, perdó, 2021 ha sigut un any molt complicat, al igual que també 2020 va ser un any molt complicat. Al 2022 sols vull demanar-li poder continuar estant amb tots vosaltres, tant els qui esteu davant de la pantalla com els qui esteu al darrere. Perquè 2022 sigui un any de moltíssima creació en valencià, perquè sigui un any de gaudir moltíssim, perquè sigui un any d'estimar-nos moltíssim i perquè sigui un any on definitivament puguem abraçar-nos sense eixes mascaretes que moltes vegades no ens deixen veure el nostre somriure. Així que, avant, estimats i estimades, que gaudiu moltíssim de 2022 i ens veiem molt prompte per les xarxes, perquè com sempre se vienen cositas. I ja està. Moltíssimes gràcies per veure este vídeo. Passeu molt bon cap d'any i que l'arribada de l'any nou siga encara millor. Tots els meus millors desitjos per a este 2022 que ara comença i així ens veurem. Vinga, una abraçada. Adeu.